Aquestes són les imatges de la cadena humana per la independència que va organitzar el passat diumenge l'Assemblea Nacional Catalana de Cardedeu. Aquesta va servir com a assaig de la cadena humana que es farà l'11 de setembre. En aquest acte es van apuntar prèviament aproximadament unes 400 persones, però finalment els organitzadors van comptabilitzar unes 800, ja que la cadena va arribar fins a la carretera de Dosrius. Bé, hem volgut aprofitar que ja fa mesos que anàvem a darrere de posar una estelada com Déu mana en el poble, que encara no hi és, i llavors hem aprofitat aquesta coincidència per fer la primera cadena humana de l'estiu, perquè ja ens anem entrenant, perquè l'11 de setembre hem de fer una cadena que vagi de punta a punta del país, i la millor manera d'entrenar-nos és practicar-ho, i per això doncs, vam decidir convocar aquesta cadena. Un cop es va fer la cadena humana, tots els participants es van concentrar a l'entrada del poble on es va fer uns parlaments. En aquests es van explicar l'origen i significat de l'estelada, una estelada que expressa la voluntat del poble per ser lliure. Som aquí a participar, per força, si ens estimem una mica el nostre país, i tant. Perquè jo porto la primera moto que va senyalitzant quan passarà la moto de la tele, llavors perquè la gent quan la vegi doncs, s'ha de preparar i posar, agafar tots de la mà per preparar-se perquè els gravin. Perquè ja vaig anar a la manifestació de l'11 de setembre i vaig rebre un correu de l'assemblea d'aquí Cardedeu i que proposaven l'assaig aquest pel pròxim 11 de setembre i per això. Sí, ja ens ho van preguntar els de l'assemblea i ja em vaig apuntar també, sí. Sí, jo sense cap mena de dubte participaré en la cadena de l'11 de setembre. Jo participaré a la cadena humana de l'11 de setembre de l'any d'aquest any. Per què? Perquè ens convé com a país que tothom hi participi. 100 persones a Cardedeu, més alguns amics veïns que ens han vingut a ajudar, mobilitzar-los un diumenge a la tarda, doncs no era fàcil per nosaltres, era tot un repte, i estem molt satisfets. Em sembla que això demostra que tenim pressa. Que tenim pressa i que tenim ganes d'entrenar-nos de cara a l'11 de setembre, que és quan l'hem de fer més grossa. No això que sigui aïllar-se. No volem confrontació. El que volem és solidaritat amb tots els pobles. El que volem d'aquesta manera és expressar el nostre internacionalisme. A crits d'independència va passar per la Pep Riera, que va argumentar l'èxit de la lluita per la llibertat per part de les plataformes, com per exemple l'ANC. Vull dir que sempre aquestes lluites unitàries, quan els objectius són molt clars, els que volem aconseguir són molt clars, doncs els resultats sempre són positius. No? L'acte va servir també per inaugurar l'estelada que es va hissar a l'entrada a Cardedeu en uns terrenys de la família Casanova. Amb els trets dels trabucaires i amb el cant dels segadors es va finalitzar l'acte.